Hola, sóc Clara Viana Ballester, professora del Departament de Dret Penal de la Universitat de València. En altres vídeos d'aquesta sèrie hem explicat com realitzar les operacions bàsiques per a calcular la pena i quin és el procés que hem de seguir per a determinar la pena d'un sol delicte. Però sabries determinar-la quan un mateix subjecte ha comès més d'un delicte? Aquesta pregunta anem a donar resposta en aquest vídeo més concretament als supòsits de determinació de la pena en els casos de concurs real de delictes. Partirem d'un exemple concret, el d'un subjecte que amenaça a un altre amb llevar-li la vida si no li paga una determinada quantitat de diners. Poc, poc temps després, al no atendre la víctima al seu requeriment, li propina una forta pallissa, causant-li lesions molt greus. Finalment, uns dies més tard, acaba matant-la de manera que seria també responsable d'un delicte d'homicidi. En la pantalla veiem els tres delictes comesos amb la seva qualificació jurídica i la seva pena abstracta. Les amenaces de l'article 169.1, les lesions i el delicte d'homicidi de l'article 138.1. Aquest exemple constitueix un supòsit clar de concurs real, perquè estem davant de diversos fets que donen lloc a delictes diferents. És habitual que tots ells s'enjudicien en un mateix procés, però la unitat d'enjudiciament no és estrictament necessària perquè puguen ser aplicades les regles penològiques del concurs real. Aquestes regles regisen també quan els delictes són enjudiciats en processos diferents i poden ser acumulats sempre que s'ajusten a la limitació temporal que establís l'article 76.2 del Codi Penal. Tornant al nostre exemple, el primer que cal fer, com succeeix sempre, amb independència de quin sigui el delicte que es tracte i de la classe de concurs existent, és determinar la pena exacta de cada delicte per separat. Per això, aplicarem les regles de determinació de la pena que ja conegueu. Una vegada tenim la pena de cada delicte per separat, aplicarem les regles del concurs real. Aquest és el resum de tots els passos que anem a explicar a continuació. Veuràs que són 6 de comprendre si pares atenció. Anem a aplicar-los sobre el nostre exemple. Els tres delictes són consumats, Xutxem a l'autor material i directe dels fets i en els tres concorre una circumstància greuixant genèrica de l'article 22, per exemple la de cometre els fets per motius racistes. La pena exacta de cadascun dels delictes podria ser, si imposaren en tots els casos la mínima, la que veieu en aquests moments en la pantalla. Per el delicte d'amenaces, una pena d'un any i nou mesos de presó, per el delicte de lesions una pena de 9 anys i per el delicte d'homicidi una pena de 12 anys i 6 mesos de presó. Fins ací, si, per tant, tenim tres delictes amb la pena completament determinada. Com s'hauran de complir aquestes penes? La regla general ve establida en l'article 73 del Codi Penal, que disposa que se li imposaran totes les penes corresponents a les diverses infraccions per al seu compliment simultani, si fora possible, per la seua naturalesa i els seus efectes però tal compliment simultani no és possible en múltiples supòsits. Per exemple, clarament, quan es tracta de penes de la mateixa naturalesa, com és el que succeeix en el nostre exemple. Tres penes de presó no es poden complir alhora per el mateix objecte. Per això, l'article 75 del Codi Penal disposa que quan no siga possible el compliment simultani, les diverses penes s'han de complir de manera successiva, seguint l'ordre de la seva respectiva gravetat. En el nostre cas, S'hauria de complir, en primer lloc, la pena de 12 anys i 6 mesos de presó corresponent al delicte d'homicidi de l'article 138.1, que és la que té una durada més extensa. A continuació, la de 9 anys de presó i, finalment, la de 1 any i 9 mesos. La suma total d'aquestes penes donaria un total de compliment de 23 anys i 3 mesos de presó. A això que acabem d'explicar es denomina l'acumulació material de la pena que és la primera operació que s'ha de realitzar sempre que ens trobem davant d'un concurs real. Ara bé, l'article 76 establix una segona regla que limita el principi d'acumulació material, per evitar els excessos que es derivarien de la seva estricta aplicació en tot cas. Aquesta segona regla la denominem principi d'acumulació jurídica i se solen aduir com a motius per a tenir en compte raons humanitàries, pragmàtiques i el compliment del mandat de reinserció establit en l'article 25.2 de la Constitució. Diu l'article 76.1 que el temps màxim de compliment efectiu de la condemna del culpable no pot excedir el triple del temps pel qual s'imposa la pena més greu d'aquelles en les quals hagin corregut i s'han de declarar extingides les que procedisquen des que les imposades cobrisquen el màxim que no pot passar de 20 anys. Això vol dir, per sintetitzar, que tractant-se d'un concurs real de delictes hauran d'efectuar-se sempre dues operacions, comparar els seus resultats i aplicar finalment aquell que resulte més favorable per al reu. La primera operació, la que respon al principi d'acumulació material, ja m'ha explicat en què consisteix. Es tracta de fer la suma aritmètica de les penes exactes. La segona, la que respon al principi d'acumulació jurídica, exigís en primer lloc trobar el triple de la pena més greu, havent de considerar-se a aquests efectes la pena exacta més greu. En el nostre exemple, la pena exacta més greu seria la pena de presó de 12 anys i 6 mesos, la que corresponia al delicte d'homicidi, que multiplicada per 3 dona un resultat de 36 anys i 6 mesos. Això és el que es denomina el límit relatiu. A continuació, és necessari comprovar si aquesta quantitat excedís dels 20 anys de presó, que constituís l'anomenat límit absolut que, segons hem vist, establís l'article 76 com a segon límit afegit. Si això ocorre, si el triple de la pena més greu excedís del límit de 20 anys, llavors la pena que caldrà considerar-se, en aquest cas, serà la de 20 anys, tal com succeís en el nostre exemple. Per tant, la segona operació de la qual parlem exigís al seu torn una doble comprovació. D'una banda, determinar el triple de la pena exacta més greu, D'altra banda, verifiquem que aquesta pena no depassa el límit genèric de 20 anys de presó, doncs en aquest cas s'haurien d'aplicar com a límit el de 20 anys, el que succeeix en el nostre exemple. Una vegada fet això, ja tindríem els resultats de les dues operacions que hem de comparar, d'una banda el d'acumulació material, que seria en aquest cas 23 anys i 3 mesos de presó, i d'altra el límit aplicable, que així seria, segons el que acabem d'explicar, el de 20 anys de presó. Per tant, la pena a complir seria la de 20 anys de presó, que és clarament la que resulta en aquest cas més favorable al reu, que d'aquesta forma veuria com el compliment efectiu de la seva pena, si ho comparem amb la pena que resultaria de l'aplicació de la regla d'acumulació material, es veuria reduïda en 3 anys i 3 mesos. Ha de tenir-se en compte, en aquest punt, que en tots aquells casos en què l'acumulació material de les penes exactes no depassa el límit genèric de 20 anys, la pena resultant de l'acumulació jurídica seria la del triple de la pena més greu. Per exemple, si variarem el nostre exemple inicial, substituint el delicte de lesions agreujades de l'article 149 per un delicte de lesions del tipus bàsic de l'article 147.1, així com el delicte d'homicidi dolós per un delicte d'agressió sexual bàsica de l'article 178, mantenint la greuixant genèrica de l'exemple anterior per a tots els delictes, la suma de les penes exactes equivaldria a 6 anys, 4 mesos i 15 dies. El resultat de sumar la pena exacta de les amenaces, de les lesions, del tipus bàsic i de l'agressió sexual. Aquesta seria la pena exacta de cadascun dels delictes i calculant l'acumulació material donaria una pena de 6 anys, 4 mesos i 15 dies de presó. I el triple de la pena més greu, que en aquest cas seria de 3 anys, la de l'agressió sexual bàsica, seria de 9 anys de presó. En tal cas, atès que el resultat de l'acumulació material no excedís del límit cènèric de 20 anys, aquest límit no s'aplicaria i el resultat de la segona operació o de l'acumulació jurídica seria 9 anys, és a dir, el triple de la pena més greu de manera que en aquest suposis, en comparar les dues operacions, aplicarien la regla general de l'acumulació material, és a dir, la pena efectiva a complir seria la de 6 anys, 4 mesos i 15 dies. Vegem que la suma aritmètica dona un resultat inferior al límit relatiu del triple de la més greu. Hi ha una segona matisació molt important que s'ha de tenir en compte en aquest context, atès que així ho disposa també l'article aquest precepte, després d'establir els termes de la denominada acumulació jurídica, afitja a continuació alguns supòsits excepcionals en els quals i el límit de 20 anys s'eleva a 25, a 30 o a 40 anys, segons els casos. 25, 30 o 40 anys. Per exemple, en referència al supòsit excepcional de l'incís A, quan un dels delictes que concorre està castigat amb una pena de presó de fins a 20 anys, aquest límit absolut que ha d'operar sobre el límit relatiu del triple de la pena més greu ja no serà el de 20 anys, sinó el de 25, cosa que resulta totalment lògica. Si ja sols amb un dels delictes en concurs real es podria arribar a la pena de 20 anys de presó, establir com a límit màxim de la pena del conjunt de tots els delictes, també la de 20 anys, equivaldria a no castigar en absolut a la resta dels delictes en concurs real. O dit d'una altra forma, el fet que tots ells, excepte aquell que porta aparellada i s'apena de fins a 20 anys de presó, li isqueren absolutament gratis al reu. Per això és raonable, com deia, que el límit absolut genèric de 20 anys s'eleve, en tals casos, a 25. Vegem-ho expressant-lo en un exemple. Penses en un concurs real entre un delicte de lesions greus al rei, de l'article 486.1 del Codi Penal, i dos delictes de lesions greus de l'article 149 als seus dos escortes. Els tres delictes són consumats i no concorren eximents ni circumstàncies modificatives. Si imposem la pena mínima per cadascun d'ells i realitzem l'acumulació material, dona com a resultat 25 a 27 anys de presó. 15 anys per les lesions al rei, al rei, 6 anys per cadascun de les lesions del tipus del 149 dona un total d'acumulació material de 27 anys. Ara bé, la pena legal abstracta assignada al primer delicte és de 15 a 20 anys de presó, és a dir, una pena de fins a 20 anys de presó a l'efecte de la lletra A de l'article 76.1. Fixeu-vos que la pena legal abstracta va de 15 a 20 anys. Així doncs, en aquest cas, en realitzar l'operació d'acumulació jurídica, haurem de tenir en compte el límit absolut de 25 anys de presó i no el límit de 20 anys. Per tant, si el triple de la pena més greu excedís de 25 anys, com succeís en aquest exemple, aquest últim serà el límit que haurem de comparar amb la pena resultant de l'acumulació material. Això és, la suma de les penes de cada delicte per separat, i aplicarem la pena més favorable al reu. En el nostre exemple, aduquim posant la pena mínima per cada delicte és més favorable el límit de 25 anys de l'article 76. Doncs la suma de les penes de cada delicte per separat dona un resultat superior. Recordeu que era de 27 anys. Una cosa similar succeeix en els supòsits contemplats en els incisos B, C o D de l'article 76.1, que augmenten el límit absolut a 30 o 40 anys en els supòsits contemplats en ells. També presenten particularitats els casos de concurs real en què un dels delictes té assignada la pena de presó permanent revisable. A aquests casos es refereix la lletra E de l'article 76.1, però en ells no anem a detenir-nos. Finalment, és necessari al·ludir a una última consideració que hem de tenir en compte a l'efecte de poder determinar quin és el límit absolut aplicable d'entre les diverses possibilitats contemplades en l'article 76.1. El Tribunal Suprem ha establit que a fi de determinar si resulta aplicable alguns dels supòsits excepcionals o dels límits especials que establissa aquest precepte, caldrà estar a la pena assignada al delicte o pena legal abstracta una vegada apreciats els pertinents descensos en funció del grau d'execució assolit. Per exemple, si un dels delictes en concurs real és un assassinat de l'article 139.1 del Codi Penal en grau de tentativa, el límit absolut seria el genèric de 20 anys i no el de 30 anys de la lletra B. Això perquè encara que la pena abstracta de l'assassinat del 139.1 és de 15 a 25 anys de presó, si la baixem almenys un grau per el grau de tentativa, el grau d'execució de tentativa, queda una pena de 7 anys i 6 mesos a 15 anys menys un dia. Per això, ja no seria aplicable l'excepció de la lletra B de l'article 76.1 per als casos de concurs real en què un dels delictes estiga sancionat amb una pena de presó superior a 20 anys. Et proposem ara que a continuació realitzes un exercici de determinació de la pena d'un concurs real de manera que pugues comprovar si t'han quedat clares les diferents operacions i saps realitzar els passos a seguir en aquest procés. Recorda que al principi del vídeo hem indicat un esquema resum de quin és el procés que has de seguir. El cas seria aquest. Un concurs real entre dos delictes de terrorisme, en un cas un consistent en la detenció il·legal sense donar raó del parador de la persona, article 573 bis segona, a títol d'autor material i directe amb un atenuant, la de dilacions indegudes, i dos delictes consumats de terrorisme amb resultat de lesions agreujades, de l'article 149.1, comessos en qualitat d'inductor amb l'atenuant de dilacions indegudes també de l'article 21 sisena. Et recomanem que detingues ara aquest vídeo, que ho poses en pausa, que resolgues detingudament el supòsit i que a continuació ho reprengues i comproves a través de les diapositives que apareixeran seguidament en pantalla si la solució que has obtingut és la correcta. Primer, hauràs de calcular la pena exacta de cada delicte. Així tenim el procés d'individualització de cada pena de cada delicte per separat. 20 anys de presó per el delicte de detenció il·legal, i 15 anys de presó per cadascun dels delictes de lesions. Una volta determinada a la pena de cada delicte per separat, a continuació hauràs d'aplicar les regles d'acumulació jurídica de l'article 76. L'acumulació material, és a dir, la suma aritmètica de les penes, donaria un resultat de 50 anys de presó que haurem de comparar amb el límit relatiu, la triple de la més greu, recordem que era la detenció legal, 20 anys, serien 60 anys, i comprovar també si de passa el límit absolut, que en aquest cas seria el corresponent a la lletra D de l'apartat primer de l'article 76, és a dir, 40 anys. Com que la suma aritmètica és superior al límit absolut de l'article 76, els 40 anys, quedaran extingides les penes que superen i se límit absolut. Per tant, el subjecte complirà 40 anys de presó. Esperem que hages resolt l'exercici correctament. Doncs això voldrà dir que ja saps calcular la pena en els casos de concurs real. Enhorabuena.